dissabte a la tarda a la plaça Lluís Companys, un grup de monis crida els infants, comença l'esplai, anem a jugar, conec el ninota dins dels locals. El fet de que sorgís un grup a l'entorn de la parròquia, que ja ens movíem per allà. I després potser el més important és el canvi, no? Que ens vam fotre fora i vam haver de buscar un espai nou i això també et va obrir a altre tipus de gent, evidentment, no? Perquè era una part del patronat, vull dir que... Bueno, de fet, em diria que tot va sorgir que els escoltes i del grup. Bueno, la idea... Una mica de noies que hi havia, vull dir, quan es van anar fent grans, va ser a partir d'aquí una mica que va sortir... Bueno, es va començar a fer això de les activitats de lliure, que es feia cine... Es feia cine a la parròquia i uns que feien activitats a l'aire lliure. I els de les activitats a l'aire lliure són els que vam donar pas al posterior grup d'esplai i voleibol. Ens vam ajuntar més gent, evidentment. Al començament només es feien activitats a l'aire lliure el diumenge al matí. No, dissabte a la tarda, diumenge al matí. Diumenge al matí era només. Exacte, que nosaltres ens trobàvem... I es feia des de sortides, trobades allà al casal, però només era diumenge. Jocs, això mateix. Jocs i, a més, molt lliure. La gent venia ni s'inscrivia ni al començament. No, era totalment lliure. De fet, hi havia un gran desert allà, perquè a part dels escoltes no hi havia res. Passava una cosa en aquells moments, que només era de nois. Va sorgir un moviment, un grup de noies que volia crear un grup de noies i volia que els escoltes fossin mixtes, i els nois i noies. I el moviment escolta en aquells moments va dir nastis de plastis. Llavors es va crear un grupet de noies, però que va durar un any, perquè després ja ens vam ajuntar amb el voleibol. Sí, però paral·lelament hi va haver un grup dels escoltes, un grup de nois, que van, em sembla que eren com 3 línies. Una, les activitats a l'aire lliure, una altra, cinema, els dissabtes a la tarda, al diumenges a la casal, i una altra, no sé. Crec que al final van quedar dues. Al final van quedar dues. I d'aquí va sortir el voleibol, no? Sí, d'aquestes activitats a l'aire lliure i del cinema, que no sé si el cinema es va mantenir, jo crec que tampoc. D'aquestes activitats ja va sortir el voleibol. El voleibol que era un esplai, exacte, més estructurat. Vinculat, amb un esplai que es va aquí a Barcelona, ja teníem una vinculació amb el mossèn aquell. Es va fer un grup de pares, que va ser bastant important. Sí, estava lligat a Càritas de Barcelona. El servei de colònies de vacances? No, encara no, més tard. Llavors va passar que després de fer les primeres colònies o les segones colònies, va sortir un decret o no sé, que obligaven que hi hagués un monitor titular i no sé què. Llavors alguns van començar a fer concurs de monitors. Tu, jo i algú més. Algú va fer, com que eren petits, mitjans i grans, vam intentar que fos un de cada grup. Llavors es van anar estructurant. Jo crec que hi ha un element important en el naixement de l'esplai, el Flama, és que fins a llavors eren els nois per un costat i les noies per un altre. Els nois estaven molt estructurats, amb els escoltes, és a dir, Josep Maria i jo havíem sigut, i algun altre em sembla que era al fons. Exacte. Hi havia el Plàcid. Hi havia el Plàcid també, havíem sigut els escoltes, que era diríem que era una organització que funcionava molt a tope en aquells anys anteriors, no? Que feia falta que sortís algú que ajuntés una cosa i l'altra. Nois i noies, ja no era el moment que anessin separats, sinó que s'havien d'ajuntar als anys finals, començaments dels 70. Jo crec que això va funcionar i a més va ser, em sembla que és el primer, no? El grup d'esplai del Baix Llobregat, que va sorgir aquí a Cornellà, amb el qual, doncs, home, vam fer una mica... No, el mòbil va ser posterior. No. Nosaltres som els primers. Jo crec que hi ha una cosa que ara no se'n parla molt, però si ens vam engrescar a fer això era perquè ens semblava que a través de l'educació volíem transformar la societat, volíem millorar la societat. Pensàvem, ara clar, a vegades sembla que l'educació ja ningú la valora, però vull dir, pensàvem que els nens i les nenes convisquin, que respectin, que l'aprenentatge de tot això farà que la societat sigui millor. La idea és aquesta, i també una mica, nosaltres érem un grup
d'amics també, que això també Que això també fa molt. que ja estaven bastant cohesionats i aquella època doncs, ens vam acabar de cohesionar. I que al final van acabar tothom aparellat, més o menys aparellat. Que tens una parella, una altra. Les primeres corones que es van fer, que van ser molt precàries, que si les féssim ara estaríem tots a la presó, perquè Mireu, no hi havia cap nosaltres vam condició haver de de batallar res, amb unes sí. famílies a Cornellà de tela marinera. Jo no n'oblidaré mai les reunions de pares al casal. Sí. Pel fet d'anar nois i noies junts, hi havia pares que no hi estaven Perquè, d'acord. per exemple, jo recordo que va tenir molt d'enrenou i això a la parròquia també no es va viure gens bé. Doncs, per exemple, la sexualitat era un tabú. Llavors, doncs, per exemple, havíem organitzat unes xerrades sobre La sexualitat, sexualitat. que era l'Institut de Xeus. Sí. Era molt pioner en aquells moments, Que sí. d'experts, venien persones, doncs es van parlar als pares de com viure, com ajudar els nois i les noies, i això es veia com una depravació. Era un pecat. No, i anar a colònies, nois i noies junts, això era també molt. Jo recordo Era anar a molt. les famílies, a les cases, a Explicar-ho. parlar i explicar-ho. I clar, que a la reunió sortien aquests pares tan durillos que, bueno, ens enfronta més, com tenia, no? És una de I per nosaltres també teníem un grup de pares que es feien molt. sí. Es feien molt. Hi havia gent que estava amb nosaltres, No, clar, relació. si no, Sí, es trobaven molt bé. si no, molt difícil. I jo al començament, per dir-ho d'alguna manera, hi havia dos tipus De pares. de personal. Sí. Hi havia uns pares més o menys d'aquí, per dir-ho d'aquí al poble i tal. I després hi havia un altre tipus de gent, que era gent més problemàtica, més conflictiva. Més problemes familiars, Sí. Passa que, famílies més humils, per exemple, jo us puc dir que hi ha nanos que van tenir al voleibol, que avui dia encara et saluden pel carrer, i que eren famílies que tenien problemes greus, i que aquells nanos es van encarrilar i tots han treballat i tots han tingut feina i s'han casat, vull dir que A han veure, tingut una vida que l'espai va contribuir a la cohesió social, a la integració de famílies que havien arribat a la immigració i per tant, doncs, home, jo crec que va jugar un paper com actualment també el juga. Sí. Ara igual, els castellers, totes les institucions aquestes de jovent, doncs el que fa és això, que cohesiona, que fa que la gent s'integri, que visqui, no sé, la ciutat, visqui... El que passa que a finals dels 60 no hi havia res. No, I com va començar això no hi havia absolutament res. És a dir, hi havia Era un desert. els escoltes, però que eren, per dir-ho d'alguna manera, una mica l'elit, era la gent, diríem, Un tipus de gent molt concret. molt concreta, diríem, I no? això va ser una cosa molt més àmplia. Molt més àmplia, que va ser completament... Socialment va ser una obertura, jo dic. Total. Molt més a molt altre tipus de gent, no? Sí, es va trencar amb aquelles les capelletes escoltes. i es va obrir a tothom i va ser completament horitzontal i va venir gent de tot arreu. Ja dic, gent que avui dia encara et saluden perquè tenen un record d'unes experiències que realment van ser, evidentment, pels nanos, però per nosaltres també. És a dir, tens un record... 20 anys, 20 anys, 21. També no sé què. Sí, teníem 17, 18... Bueno, algun tenia una mica més, però jo tenia 17. I celebracions tipus castanyada, carnaval que en fèieu? O... Sí, home, i tant, tot això se celebrava tot. Això formava part de les activitats Sí, habituals. Fires, també hi ha unes fotos. No us en recordeu un any que vam fer una fira per recollir diners? Avui em mirava i tinc 2 o 3 fotos d'aquella fira. Que són la Núria, la Fira del Fèiem treballs fires manuals que veníem per a poder vendre'ls. Una fira també es feia, I després fèiem... carnaval també. I no sé si també al començament, però el que solíem fer era fer un fil conductor de, no sé, Les continents, no? Per exemple, o les Olimpiades, o vull dir, fer un fil d'activitats i al voltant d'aquí doncs es feien totes les activitats. I les colònies. I després, amb el temps, com vam anar al patronat, llavors el patronat, per la festa major, es feia un sopar, que era el sopar de la recordança. Aquest sopar va néixer... Sí, però no és ben bé amb aquest nom. Aquest sopar... No, el fan allà, però vull dir, aquest sopar va sortir perquè els diners que es treien eren per les colònies. És a dir, organitzava el voleibol per recollir diners. Després,
des que va marxar el patronat i tota la història, però ha quedat el sopar aquest que cada any es fa el sopar per l'Artel Festa Major amb la gent i ha quedat més com un sopar del soci. Em sembla que és el bon vol, Sí, fem un altre, però el fan en un altre lloc. Sí, el fan els Pins, clar. Veus? Una vegada vaig anar. Sí, festa major. me'n recordo d'això. A veure, això de recollir diners era perquè un dels objectius era que cap nen no anés, Que tothom pogués anar a les colònies, que per la qüestió econòmica ningú deixés d'anar a colònies. I aleshores, clar, recollia tots els diners que es podien menjar, perquè com que venien cuineres i doncs cuinaven allà, llavors es recollia, anàvem a les empreses i les empreses ens Donaven formatges, el caserio, cacaolats... La relació d'aquesta llista que tenia. Hi ha unes llistes aquí amb totes les empreses del que ens donaven. Les primeres colònies doncs, vam anar a casa d'uns avis, dels meus avis, a una casa a Collsospina, que tenien una casa que ells manaven la terra, però la casa no la feien servir i se la van deixar. Les condicions eren realment molt elementals. Després la segona vam anar a Gironella. No, dic, les segones eren a Gironella, que teníem relació amb una entitat que es deia Hermanos de Cristo Trabajador, que tenien aquesta casa, una casa preciosa. Encara existeix, eh? Sí. Encara hi és. I aquests hermanos, aquesta era una entitat, una entitat religiosa, i ens la van deixar, ens la van oferir gratuïtament. Allà vam anar 2 anys. 2 anys. Sí, ho recordo. Jo també. Anàvem a banyar-nos a la piscina, A la piscina. a les A la activitats, piscina del poble. caminant xic, perquè al costat de la carretera hi havia un caminet, a la piscina del poble anàvem a banyar-nos. Clar, aquella casa ja va ser un canvi important perquè la primera era molt rudimentària. Els vam fer una enquesta als nanos del poble i ens deien totes les preguntes que es Teniu van aquí fer les preguntes que i deia les contestes que es Gironella, van quina província és, quina comarca, no sé què. Llavors els nanos havien d'anar a preguntar per descobrir el Que territori. coneguessin el seu entorn, no? On estaven, que es feia allà. El 71 a Collsospina, el 72 i el 73 a Gironella. el 74 a Lourdes de Lourdes la de Nou. Nou. Llavors ja Ja no recordo. No, el 75 és les diapositives, és a Vespella, que està tocant a Vic. Ja van casar, ens vam posar el 75 i Clar, ja no hi ja no vam hi vam anar al 75, nosaltres nosaltres estàvem casats i ja ho deixàvem. Excursió amb els pares... No, ni venien, i em sembla que els polonis tampoc venien els pares, No hi havia dia de pares. no hi havia dia de pares. Això va quedar bonic. No feien reunions, sí. Reunions, Havíem sí. fet això, sí, reunions amb els pares, sí. No, i tant, també. Periòdica. No, però és que aviam, per exemple, les que No vam fer... només reunions, sinó que fèiem xerrades. Sí, xerrades també. Sí, pels pares. Aviam, les colònies, per exemple, nosaltres quan anàvem als escoltes, es feien normalment, em sembla que eren 15 dies, i el diumenge del mig era el dia que venien els Dia de pares. pares. Era el dia de pares, no? Venien els pares. Que nosaltres fèiem 10 dies, per exemple, a Barruera, està apuntat de l'1 al 10 d'agost. Em sembla que és de l'1 al 10 d'agost del 72. Segurament perquè tots treballaven. Vale? El mes d'agost, de l'1 al 10, que amb 10 dies, i a més hi ha a Barruera, que també, jo no recordo com hi vam anar allà. Jo sí que vam anar un dia a veure els terrenys, Oh, que sí, hòstia, tu, una vegada i... una vegada vam anar a veure, però amb què vam anar amb els nanos? Amb què vam? Amb autobús? Amb autocar. Però ens ha donat un munt d'informació sí. I molt interessant tot. Bueno, no crec que es facin coses molt diferents. Bueno, hi ha moltes coses Però molt semblants i molt altres que semblants. et xoquen d'ostres, ha canviat molt. Clar. Nosaltres és que acabem de pujar de Moris aquest any. Ah. Doncs és com fa dos dies Dos dies, érem nens, no? saps? Clar. I ara veure coses Clar. així.